Bones! Anem a realitzar la instal·lació de l'Apache en un sistema Windows. El primer pas és cercar el projecte Apache HTTP Server a la web oficial de l'Apache i anem a l'apartat de descàrrega. Observem quina és l'última versió i la data. Observem que la versió és la 2446 i anem a descàrrega. Un cop accedim a la pàgina de descàrrega, anem a la versió Microsoft Windows, cliquem a sobre i escollim una de les opcions que ens surten. En aquest cas escollirem Apache Launch. Un cop ja som a la pàgina, podem veure que tenim les dues versions, la de Windows 64 i la de Windows 32. Nosaltres escollirem la de Windows 64. També veiem les llibreries que hem d'agafar. Veiem que la versió del Visual Studio és la de 2015-2019. Ens la descarreguem. També ens descarreguem l'última versió de l'Apache, que serà un fitxer zip. Ja tenim els dos fitxers. I ara cliquem primer a la instal·lació de les llibreries. Acceptem la llicència i li donem a instal·lar. La instal·lació és ràpida, tanquem la finestra. Ara anem al fitxer zip i al descomprimint. Eliminem tota la ruta i descomprimim el zip directament a la unitat C. Esperem a que s'acabi el procés de descompressió. Ja veiem que tenim la carpeta Apache 24. Anem a dintre de la carpeta i el més important serà la carpeta bin, on estaran els fitxers binaris per executar. Veiem que el fitxer per executar el servidor web és l'HTTPD. Ara obrirem una consola amb PowerShell. L'obrim amb la compte d'administrador. Anem a la carpeta on tenim l'executable del servidor web. Anem a l'arrel i després accedim a la carpeta Apache 24, cd bin. Fem un llistat dels fitxers. I ara executem el fitxer httpd.exe per iniciar el servidor web Apache. Si ens dona un error després d'escriure el nom del fitxer httpd.exe, el que ens caldrà fer és prémer el botó tabulador. D'aquesta manera el sistema ens reconeix el fitxer executable i no hi haurà problemes perquè el servidor comenci a funcionar. Ara anirem a obrir el navegador web i escriurem a la ruta localhost. I si surt el missatge de It Works, és que ja tenim el servidor web funcionant. Fins aquí hem vist com fer la instal·lació d'Apache en un sistema Windows. Una salutació i fins aviat!